Avui encetem una nova secció, anem evolucionant, anem ampliant en continguts el nostre programa Maresme Esport. Es tracta del reportatge. Parlarem en aquest cas del Campionat d'Espanya de Pesca que es va celebrar a Pineda de Mar. El darrer dissabte es va celebrar, precisament a la localitat maresmenca de Pineda, el 5è Campionat d'Espanya Mar Costa categoria dames, el 17è Campionat d'Espanya de seleccions autonòmiques Mar Costa U16 i 10è Campionat en categoria U21. Van ser molts els participants d'aquesta darrera jornada, on estaven presents alguns campions del món en categoria U21, com en David Alcántara, que tot i que ell no va participar d'una manera directa, va estar recolzant els infantils i membres de la comunitat andalusa. Hola, Laura. Hola, bona nit. Què destaques d'aquesta cita tan important en el món esportiu de la pesca? Doncs, com bé has dit, José Luis, el darrer campionat de pesca d'Espanya es va dur a terme a la localitat maresmenca de Pineda de Mar. Van ser molts els participants amb un alt nivell venint fins i tot d'assolir campionats del món, com veureu en les següents imatges. El darrer campionat d'Espanya en diverses categories celebrat a Pineda de Mar va estar convocat per la Federació Espanyola de Pesca i Càsting i organitzat per la Federació Catalana de Pesca Esportiva i Càsting. En aquest cas es va encarregar que tot sortís perfecte al Club de Pesca de Pineda de Mar. Dir que van ser molts els participants que es van dirigir a comunicar-me que estan molt satisfets amb l'organització. En quant a les classificacions, en categoria U16, Aitziber Pousa, de la selecció basca, va assolir la primera plaça del campionat. Van ser molts els que es van sorprendre de la seva magnífica tècnica per la curta edat de la participant. Vam poder parlar amb ella abans que comencés el campionat i ens va dirigir les següents paraules. El primer campeonato de España en Mallorca, en Guardamar de Segura otro campeonato de España, un premundial en Castelldefels y este. En Mallorca la 24 de 40 o así, en Guardamar la 11 de 50 o algo así también, en Castelldefels la 13 y esta vez pues no sé. En U21, Pol Sanchidrián Carrero, de la selecció catalana, en va ser el guanyador. Es va proclamar campiona d'Espanya en classificació individual Lídia Cano Rodríguez, pertanyent a la selecció catalana, com també la subcampiona Rafaela Ramos Sánchez. També vam poder parlar amb un dels participants de la categoria U16, en Joan Arín, de la Comunitat Valenciana, que va quedar en 18a posició de 40 participants. Vinc per representació del Mero, que és un club de Benicarló, que està a la província de Castelló. I jo em vaig interessar pel món de la pesca per un amic de mon germà, que ens va dir que anéssim al concurs, així vam anar i així, poquet a poquet, vam anar agarrant afició fins ara.